Jo programe, puc fer 1000 operacions per segon. Jo investigue. Algú ha vist les meues ulleres? Jo carregue. Soc pura energia. Jo disseny, mesclar ratlles i quadres, no! Soc un virus. Sí, els dos som un virus. Atenció! Si Data lleva eixa barreta i la col·loca a dalt, farà la torre més alta i guanyarà. No respireu, no digueu res. He guanyat! Tocadiscos! Has respirat i m'has tombat la torre, tramposa! No és cert! Potser l'has tombada tu que també respiraves. A veure, jo com a àrbitre neutral he vist que... Tots respiràvem. Net té raó, per què heu respirat? Per a sobreviure? Data, has perdut. I crec que no saps perdre. I tu no saps guanyar, Clic. Ho veus? Tu mateixa ho has dit. He guanyat. Mireu que bé sé guanyar. Nya, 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 nya. Perdó. He guanyat. Ui, caram! Quin mal pedre tenen estos víters! Sí, ens disfressarem de personal de la neteja! I mentre juguen, els direm que fan trampes i s'enfadaran entre ells! Que ens menjarem una ortiga amb lleta! A que m'estiga quiet! Perdó, és l'emoció. Has acabat ja, Net? Juguem a badminton? Badminton! Que bé! Badminton? Per 1000 terabytes m'encanta el badminton. Ui, només tinc 2 raquetes i ja li ho havia dit a Net. Què vos pareix si fem una partideta al joc de l'oca? M'encanten els jocs de taula, són tan analògics. Tant me fa. I jugaré jo sola. Quatre! 1, 2, 3 i 4. Doca, oca i tira perquè em toca. Doca, oca, com m'agrada dir-ho. Sí, perquè de gallina a gallina no queda tan bé. De gallina a gallina i tire... Perquè em toquina! Hola! Vinc a netejar perquè això és un desgavell. Què diu? Jo sóc molt net. I tira perquè em toc net. Em toca. 3. 1, 2, 3. Toca, oca, i tira perquè em toca. Estàs segura que et toca a tu? Ui, sí, no? Ai, no ho sé, com que estaves tirant quan hem arribat. Veritat? Què dius tu ara? Que et toca a tu. No, em toca a mi. Vaig després de Clic. 3. 1, 2 i 3. De punta a punta i tira perquè em correspon. Net, estos senyors diuen que em toca a mi. Jo em quedo en esta oca o torne a tirar? Bé, jo tire. 3! 1, 2, 3. Preso! Has d'estar 3 sense tirar! No, no em toca a mi. Millor tireu vosaltres. Tire jo, però tu has d'estar a la presó, Ram. No, no vull. Sí, et toca quedar-te a la presó. Toca quedar-te a la presó. No vull. Voleu parar? I si tornem a començar la partida? Clar, com que tu vas perdent... Jo? Oh! Ei! Heu mogut les fitxes! Sí, mira com moc la meua fitxa. I jo també. I jo! Punt! 21-0. He guanyat! Quin avorriment. Punt! He guanyat! Pit, pit!
guanyat. Clar, que no veus que he guanyat el punt? Jo, com a àrbitre neutral, crec que l'has perdut. Has guanyat i has perdut, o no has guanyat i no has perdut. Ei, el bàdminton solitari mola! Veieu com sé guanyar i sé perdre? Tranquil·la, no eres l'única que tem el perdre. Ho dius per tu o per Ram? O ho dius pels dos? Ni hem guanyat ni hem perdut. No hem acabat la partida. Amb vosaltres no vull jugar a res mai més. Ni jo! Jo... menys encara. Jo he sigut la primera a deixar de jugar amb vosaltres. He guanyat. Sí, sí. Spam, hem guanyat, hem guanyat. Ara que no es parlen, es farà el caos. I la tauleta serà nostra. Què ha passat, Spam? Què ha passat? Esteu bé? Hola, Bitters. Tenim un problema. Han eixit algunes ratlles grises a la pantalla i no es veu bé la tauleta. A treballar! Hola, Chip! Chip? Ui, quina urgència. És un problema greu. El que hem de fer per a guanyar esta missió és No, mirar... el que hem de fer és reparar... Hem de reparar les parts. No, hay que mirar-li! Va, que... Voleu callar, així no em puc concentrar! Jo tampoc em puc concentrar! Ni jo! Spikes! Mirem què ha fet Pau amb la tauleta esta vesprada. A les 17:00 ha començat una partida loca amb els seus cosins. A les 5:05 anava per la casella número 15 en primera posició. Però el seu cosí Manel l'avança damunt d'oca a oca en tota regla. A les 10:07, la cosina Guadalupe els ha avançat amb un impressionant de pont en pont i tira perquè en correspon. Sí! Pau avança, ara no avança, ara avança Guadalupe, ara Manel, ara Pau. I guanya Guadalupe! La pantalla es mou, velocitat de caiguda i... negre. Efectivament. Pau ha tirat la tauleta a terra. I per això abans hem patit un colp. Pau no ha sabut perdre i ha tirat la tauleta a terra. Hauria d'aprendre que no sempre es pot guanyar. Clar. Clar. Jo, com a àrbitre neutral, he de dir que tots hem tingut molt mal perdre. I t'hem trobat tant a faltar jugant a l'oca. Encara hem de solucionar el problema de les ratlles de la pantalla. Segurament és un problema mecànic. Deu ser una errada del sistema de visualització. Hi ha una peça doblegada. És impossible, no puc redreçar-la. I si l'enganxem a un cable i l'estirem entre tots? Bona idea. Va, Bitters, estirem ben fort. 1, 2, 3! 1, 2, 3! Bitters! Heu resolt el problema. La pantalla està nítida com un disc dur acabat d'estrenar. Ei, i si juguem a estirar el cable a l'Imagibit? Perden els primers que xafen la línia. Yupi! Hem guanyat! Però heu d'esperar que fas el senyal. Un, dos i tres. Yupi! Som els millors! Som les millors! Som els pitjors! Som els millors! Som els millors! Som els millors!
estira, estira. Sí. Ai, Spam, has guanyat. I jo he perdut. He perdut. Que es tractava de guanyar. Però els víters diuen que això té igual, que perdre també és divertit. Què? I ara què és el que no he entès, eh? Que he perdut? He perdut! He perdut!